visca, visca! Visca Terra Lliure! Visca, visca, visca! Visca Terra Lliure! Catalunya independent! Un nou estat d'Europa! Catalunya independent! Visca, visca, visca! Catalunya independent! Què vol aquesta tropa? Nou estat d'Europa! Què vol aquesta gent? Catalunya independent! Què vol aquesta tropa? Un nou estat d'Europa! Què vol aquesta gent? Catalunya independent! Vinga! Independència! Vinga! Independència! Vinga! Independència! Vinga! Independència!